És una satisfacció per la Fundació Pere Terrés i per aquest fòrum social Pere Terrés al país i avui ho fa doncs, per primera vegada eh, una persona que ve d'aquest nou moviment polític que eh, ha sorgit eh, probablement a, a, partir de moltes de les sensibilitats del moviment 15M i en tot cas passaríem la paraula a Àngels Martínez que és qui té la responsabilitat de presentar-ho. Bona tarda, moltes gràcies, bon profit, uh, la responsabilitat, el plaer i, i d'alguna manera el privilegi d'estar aquí amb vostès a la Fundació. Jo els hi puc dir que he sigut uh, testimoni d'excepció de veure aquest desenvolupament de l'Albano i avui especialment en el Dia Internacional de Lluita contra la Violència Masclista penso que és molt oportú tenir un home tan poc masclista, tan feminista, com l'Albano. Moltes gràcies. Jo pensava, bueno, com expliquem tot el que fem, tot el que volem fer, tot el que somiem, i jo identifico tres motors que mouen, que ens, que ens mouen a aquestes persones. Hi ha un que és potser el d'arranque, que és aquest de, de, no, de no acceptar la desigualtat brutal de la nostra societat com un fet natural. L'altre motor és no acceptar com un fet natural les violències que es deriven d'aquesta desigualtat que omple tots els racons de la nostra societat. I dic violències avui que és el, el dia on pensem col·lectivament com a societat en aquesta xacra que és la violència masclista aquestes violències no cauen del cel, aquestes violències tenen arrels i tenen fins i tot diria responsables. I un tercer motor que que a vegades vull pensar que és el més potent de tots, que és el que el que parteix de la base i de la convicció que davant de les grans preguntes i dels grans problemes i reptes que tenim com a societat que l'única manera de trobar respostes vàlides, respostes que ens ajudin a avançar, és trobar-les i buscar-les entre tots i totes des de baix i no esperar a que vinguin donades de cap instància superior. Hi han dues dades que hem conegut avui, no sé si les heu vist, el benefici de les grans empreses puja un 13% mentre els sous dels treballadors pugen un 0,1%. Això és una dada escandalosa. És una dada escandalosa, una altra que ha fet pública la, la OCDE, que no és sospitosa de, de, de ser amics de podemos, eh, que diu que és el país de la OCDE que hem sortit més desiguals, que hem sortit més castigats a nivell salarial, a nivell de gènere, de tots els països desenvolupats. Espanya és el país que pitjor surt, d'aquest procés que hem viscut i que, encara, i que encara continuem vivint. Això són dades i són realitats a les que hem de fer front tots. Nosaltres com a organització política creiem que una de les nostres feines fonamentals és, en primer lloc, dir alt i clar que tot això no cau del cel, que tot això té responsables. I podem tenir la sensació de que anem avançant, de que aquest tema, bueno, estan les coses molt malament, però en aquest tema anem avançant. Doncs no podem dir que anem avançant. No podem dir que anem avançant perquè com podem dir que anem avançant quan sabem que la desigualtat i la precarietat, i això també són dades científiques, sabem que la desigualtat i la precarietat afecten especialment a les dones. I quan tenim sobre la taula que la desigualtat i la precarietat estan augmentant, la violència i la injustícia contra la dona avui estan augmentant. Al 1929 ja es va veure clarament i es va poder estudiar amb claretat la correlació total entre un moment de crisi econòmica i un augment del patiment de la violència cap a les dones. Les crisis reforcen els valors d'aquestes violències, dels que neixen aquestes violències, el patriarcat, els valors masclistes, els valors possessius. És obvi que, i això això és el que ens mou i crec que és el motor de major potència que mereixem, mereixem una societat millor que això que tenim. I, i per això la gent de Podem intentem teixir amb les eines que tenim una alternativa que pugui fer front a tot això i no només que pugui fer front sinó que pugui revertir que puguem sentir, com a mínim sentir que anem en la bona direcció. En el 15M hi havia una pancarta que segurament molts recordeu que deia el enemigo no viene en patera, el enemigo viene en limusina. Aquesta capacitat que hem tingut de construir des de baix una resposta a un problema que teníem, que quan es construeix des de dalt s'assenyala al més dèbil, això potser és el que explica que aquí, de moment, i gràcies a la feina de molta gent des de baix, no tinguem un Donald Trump a l'assetjo. Sempre pot arribar, sempre estem a temps, però el treball des de baix és insisteixo, la millor medicina. Sempre que hem intentat fer coses entre molta gent, escoltant-nos les unes a les altres, doncs gairebé sempre, gairebé sempre, per no dir sempre, hem encertat. Doncs creiem que aquesta és la manera de fer i d'encarar tots els reptes que, que tenim per davant.